Us dono la benvinguda en nom del Patronat de Turisme a Costa Brava Girona i del seu club d'enogastronomia. I a vosaltres no us dic cap novetat si us dic que les comarques de Girona són un territori riquíssim en paisatge, en productes, en cellers, en història, en arquitectura i també, novament, en cuina i en enogastronomia. Tot això ja ho sabíem, però ara se'ns obre un escenari nou amb el Covid, amb aquesta nova normalitat, i hem de veure com ens enfrontem a tot això i les propostes que avui us posem sobre la taula, que rebreu en correu electrònic al final d'aquesta roda de premsa, molt explicades, doncs són propostes que han pensat molt en la seguretat i que són un ampli, abarquen un ampli ventall d'experiències, perquè al final el que ens proposen són experiències entorn de la gastronomia, però també del paisatge i del gaudi entorn de tot això que vosaltres veureu més endavant. Sobretot la selecció és de propostes a l'aire lliure. Però abans de res, deixeu-me donar la benvinguda perquè ens parli, que ens introdueixi en aquest escenari que s'obre a les comarques de Girona, el vicepresident del Patronat de Turisme Costa Brava Girona, en Jordi Masquef, perquè quin és l'escenari que se'ns obre per conviure amb aquesta nova normalitat des d'un patrimoni, des d'un territori tan ric amb això que en diem l'enogastronomia? Jordi Masquef. A veure si se te sent. Resem que tot funcioni avui, eh? Sí. Ara, Tana? Sí, jo et sento, sí, perfecte. Perfecte. Doncs bon dia, Tana, bon dia a tots. Gràcies per la vostra presència. I des del Patronat de Turisme Girona-Costa Brava, Pirineu de Girona, doncs gràcies per la vostra assistència. I en relació a la teva pregunta, tu mateix ho deies al principi del teu speech, que Girona és un territori enogastronòmic únic i un territori afavorit per la natura, i aquest paisatge fa que tinguem un producte local extraordinari i al llarg de l'any. I jo sempre, quan anem a fer alguna presentació, sempre ho dic que això es posa de manifest en els més de 2.000 restaurants que tenim a la demarcació de Girona, entre ells els 14 restaurants que sumen entre tots 18 estrelles Michelin, i que també ha fet que la Diputació de Girona aposti pel segell de qualitat Girona Excel·lent, no només per difondre el producte, sinó també per posar-lo en valor. Però, com tu deies, aquest estiu serà un estiu diferent per les circumstàncies que ens ha tocat viure. Òbviament, la limitació de viatgers internacionals farà que el nostre target sigui el visitant de proximitat, el gran protagonista d'aquest estiu. I esperem que això li permeti descobrir experiències locals i autèntiques a prop de casa, que solen estar única i exclusivament a mans de la gent local, que avui tindrem el plaer de gaudir-ne d'un petit tastet d'ells. Òbviament, molta d'aquesta gent que ens visiti ens redescobriran i esperem que en el futur ens tornin a visitar per complir un dels objectius principals del patronat, que és el fet de desestacionalitzar la temporada. Ja més introduint el tema del Covid, òbviament la feina que hem fet ha estat ingent i òbviament hem hagut de tenir molt de cura de la forma en la qual ens relacionarem i actuarem en el futur per, òbviament, complir la normativa sanitària aplicable a la matèria. I amb això hem fet els deures des del Patronat de Turisme i estem intentant oferir un atractiu turístic de la nostra destinació per aquest estiu molt important, i per això s'ha teletreballat i s'ha fet formacions i s'ha treballat de valent durant aquests mesos de confinament amb empresaris, guies, xefs, preparant noves propostes perquè tota la gent que ens vulgui visitar gaudeixi, es pugui delectar d'aquestes experiències. Estem molt contents del treball que hem fet amb els diferents actors, aquesta sinergia, aquesta corresponsabilitat entre els diferents actors i el Patronat de Turisme de la Costa Brava està donant i esperem que doni els seus fruits al llarg d'aquest estiu, oferint aquest gran nombre d'experiències de les quals avui en tindrem un petit tast, propostes que tenen com a objectiu principal el d'oferir l'excel·lència a la gent que ens visiti, i per això i per acabar les meves paraules, no podria estar-me'n de dir que el Patronat de Turisme, amb aquesta aposta ferma pel territori i per posar en valor el producte de proximitat,
hem creat en el Club de Producte d'Enogastronomia una nova web a la qual jo invito a tots, a totes les persones que ens estan seguint amb aquesta conferència, a visitar. El web és www.enogastronomia.costabrava.org i allà trobaran tot el ventall d'experiències que posem a la disposició de la gent que ens vulgui visitar aquest estiu i que esperem que sigui molta. Per tant, des del Patronat de Turisme de la Costa Brava, us donem la benvinguda. Hem estat en un període de pausa i us esperem amb les mans ben obertes en aquest estiu perquè ens puguem retrobar tots junts de nou. Gràcies, Tana. Gràcies, Jordi. Sens dubte, tots els indicadors ens diuen per moltes vies que és el moment de mirar el territori, de mirar dins amb aquest escenari nou i de descobrir si no ho hem fet encara i si ho coneixem, coneixem el territori, doncs segur que tindrem ganes de repetir. Com deia en Jordi, avui us presentem una selecció de propostes a través d'una sèrie d'emprenedors que ens acompanyen aquest matí. N'hi ha més. Els trobareu en aquesta web que us acaba de presentar. El Club de d'Enogastronomia té aquesta web que vosaltres rebreu en aquest dossier en acabar la roda de premsa i que la tindreu allà i ho podreu consultar. Però, si més no, ara parlarem d'alguns d'aquests exemples. Per exemple, el qui vulgui tenir el xef a casa doncs, pot encomanar la presència a casa d'en Sastre Gené del Bòtic, del Quim Caselles, de diversos restaurants que trobareu en aquesta web. Però si el que voleu són tastos en cellers, penseu que n'hi ha més de 30 que ofereixen rutes. Després en veurem algun d'aquests. I si el que voleu són experiències per terra, per mar i per aire, per terra, mira, ens podem imaginar que ens muntaran una tauleta amb una cala. Per mar, ens podem imaginar que es tracta d'un tast, d'un dinar, d'un sopar en un vaixell. Per aire, ja em sembla més inquietant això. Per saber-ho, ens ho explicarà la gent de la gastronòmica, la Clara Antúnez, que és sommelier que, juntament amb en Jaume Montanyà, formen la gastronòmica amb una sèrie de propostes que ara m'agradaria, Clara, que sobretot ens resumissis sobre què és el més destacable, el que podem trobar a través de la vostra proposta. Bon dia a tots, bon dia, Tana. Aquí tenim el Jaume, que com que estem en un outdoor, porto els cascos, ell no parlarà, però volia que tots el coneguéssiu perquè som l'equip de la gastronòmica, que ens dediquem a fer experiències emocionants entorn de la gastronomia i el vi, el que parlem una mica avui, no? El vi sempre és el fil conductor d'aquestes experiències transformadores. Ens agrada molt afegir música, afegir poesia, afegir diferents disciplines, paisatge, antropologia, als diferents tastos de vins que fem, que sempre són molt divertits. Important també el concepte de passar-nos-ho bé. I com deia Tana, per aquest post-Covid, per aquest moment on tothom té ganes de sortir de les quatre parets en les que hem estat tancats durant molts mesos, hem decidit fer terra, mar i aire. I amb terra ens n'anem a caminar per un camí de ronda, l'anomenem camins de mar, farem una passejada tranquil·la, explicant paisatge, explicant... Com que estem a Palamós, veieu que tinc un vaixell al darrere, estic al port de Palamós, doncs ens centrem en aquests camins de ronda que tenim més propers aquí al Baix Empordà. Caminem per un paisatge, expliquem els diferents indrets de l'entorn, els diferents racons, també el referèndum que hi va haver a la platja de Castell l'any 92, el primer referèndum que es va fer a Catalunya i que es va guanyar i que es va aconseguir protegir una platja, protegir i deixar una platja verge. I pararem amb una caleta de postal a Cala Salguer i allà tenim una taula ben parada per poder fer uns snacks i unes copes de vi de l'Empordà. Sempre buscant petits elaboradors, tant de vi com de producte, i donant molt valor també a l'horta. Tomàquets madurs, una bona amanida, amanides boges, amb productes de temporada, amb productes de proximitat. Aquesta és l'oferta per terra, pels que no siguin molt atrevits. Això es pot fer des de dues persones, des de dues fins a grups de 15 persones, grups lliures. Intentem també barrejar gent perquè es coneguin entre ells. Com que estem en un espai natural, en un espai obert, no hi ha problema en mantenir les distàncies de seguretat. Per mar, aquí tenim, com dic, el vaixell del port de Palamós, i anem a viatjar amb el Popi. Sortim amb una embarcació de l'any 78, una embarcació de fusta reformada, que va utilitzar-se molts anys com a barco del Pràctic. El Pràctic és aquell vaixell que ajuda els grans creuers a entrar i sortir dels ports. Doncs aquest Pràctic, l'any passat, el Xavi Tur de General Nàutic el va readaptar, redissenyar
i juntament amb nosaltres vam adaptar-lo molt bé per poder fer show cookings i tastos de vins a dalt al vaixell. Parem a la foradada, pot ser durant tot l'any, però l'estiu és quan es gaudeix més perquè l'aigua del mar està més calenta. Mentre els nostres clients estan en paddle surf o amb una zodiac passejant per dins la roca foradada, nosaltres estem cuinant l'arròs, cuinant les gambetes perquè quan tornin al vaixell puguin degustar-ho. I després per aire, com deies, Tana, no? Que és una mica més difícil, potser, volem veure l'Empordà des de tots els punts de vista i, per tant, ens enfilarem amb un globus aerostàtic, farem un vol tranquil amb globus d'uns 40-45 minuts aproximadament i quan baixem a terra trobarem una altra vegada una taula parada per també gaudir d'aquests vins, formatges, embotits, petits elements. Sense gaire elaboració, sense gaires complicacions, ens agrada molt parlar del concepte sense estovalles, que això vol dir que anem a tractar de producte. Producte i producte i les estovalles són el de menys. El que volem és que el que hi hagi damunt la taula sigui deliciós. Moltes gràcies, Clara. Deixa'm preguntar-te que, efectivament, la gent que s'apunti a la vostra activitat no s'ha de preocupar de res, diguéssim. No. Ho portem tot nosaltres. Sí que, com que tots són a l'aire lliure, que portin crema solar i una gorra, amb el vaixell els hi regalarem un barret de palla, però les altres activitats sí que vagin protegits per la pell, però la resta ho portem tot nosaltres. Copes, vins, productes, i a passar-nos-ho bé, a divertir-nos... I en baixar del globus, aleshores el tast, eh? Sí, baixar del globus, exacte, sí, sí. És important saber-ho. He fet jo les preguntes, però ja sabeu, companys, que en acabar hi ha una icona que veureu a baix, a veure si funciona bé tot això, que podeu virtualment aixecar la mà. Si no, sempre es pot recórrer al xat escrit. Us ho dic perquè és de suposar que després, quan acabin tots aquests emprenedors d'explicar la seva experiència, doncs vulgueu fer alguna pregunta més. Doncs gràcies, Clara. Gràcies, Tana. Gastronòmica. Continuem amb aquesta selecció que hem fet per presentar-vos avui. I què us semblaria si us proposen un tast amb flors? Tornem a parlar de l'aire lliure, perquè ara us vull presentar el Natural Walks a càrrec de la Beris Mar, que és biòleg i el botànic del celler de Can Roca, a qui ha obert un univers de coneixement a través d'aquestes plantes que veiem o no ens aturem a veure ni a mirar i que segurament no coneixem, perquè sabem poc de les plantes d'aquest vestit verd que tenim a casa, des del Pirineu, el Pirineu quan trenca el mar, des de la vinya o a tocar de mar. Evarist, què ens presenteu a Natural Walls? Quina és l'oferta que fareu pels grups que siguin? Quina és la vostra oferta? Bon dia, des del cor del Montseny. Doncs mira, Natural Walks jo diria que ha d'estar de moda perquè en el nostre ADN justament hi ha el que és més sa, que és la natura. I per tant, el que nosaltres oferim és el que hem fet sempre des de fa 10 anys d'experiència, doncs conèixer el territori i conèixer el territori ensenyant la cultura des del seu origen, per tant, des de la natura. En aquest cas, en el món de la gastronomia i de la no gastronomia, doncs ja potser ens coneixeu doncs, per ser els experts en l'ús de plantes, tant en el plat com maridat, en aquest cas, amb un maridatge entre flors. I aleshores el que fem és això, és ensenyar a la gent que tenim un territori increïble, no només de paisatge i de diversitat de natura, sinó també de serveis múltiples. Què oferim? Doncs aquest maridatge entre flors, que de fet l'any 2017 ens van premiar com l'activitat més innovadora de turisme a Catalunya. El que fem és ensenyar aquests vins, aquest territori, això que en diem terroir, i ensenyem els seus orígens. Per què tenim tants vins? Per què? Quines particularitats tenen? Doncs això ens ho explica la natura perquè ja hi era. Aleshores fem activitats a qualsevol territori de l'ADO Empordà, fem activitats privades, algunes també són públiques, ho trobeu en la nostra agenda pública a la web, i aleshores el que fem és ensenyar aquest luxe de territori, aquest luxe de natura, que vol dir avui més que mai en la història a salut. I, per tant, el que fem és ensenyar-li com aquelles plantes ens expliquen aquells matisos en el vi, com aquella terra que hi ha sigut sempre, aquelles pissarres, aquells granits, aquelles calcaris, on ens expliquen aquell vi. Això ho podem afegir amb un ecopícnic i diem eco perquè ens creiem que la sostenibilitat té a veure amb cuidar la terra. Per això moltes de les vinyes en què treballem són sostenibles i hem posat sempre aquesta mirada no de només produir,
sinó de cuidar allò que en el dia de demà també volem que sigui. I per tant podem fer un ecopícnic afegint aquestes plantes, podem acabar també amb una demostració de show cooking i per tant de com aquesta cuina tan casolana, tan nostra, però també tan moderna com la que fem en el celler, encara està relacionada amb les herbes que tenim al costat. I per tant estem fent història, estem fent simbolisme, estem fent territori, ensenyant allò que és la foto de fons i que és la nostra salut, que és bàsicament la natura. Això ho fem de manera privada, des de públics genèrics fins a premium. Treballem amb la majoria de grans hotels, restaurants i vinyes de casa nostra. El maridatge, intentem cuidar molt els detalls perquè per nosaltres la qualitat és la nostra senyera, per dir-ho així, i per exemple el nostre sommelier és en Carles Aymerich, doncs que ha sigut millor sommelier d'Espanya, segueix avui a Mas Marroc de la mà del celler de Can Roca com a sommelier, i ens intentem envoltar de gent que sap de què parla, de què té història darrere i que simplement dona una bandera de qualitat en el que estem fent, perquè tenim un país que no ens l'acabem de divers i de bonic i amb uns serveis de qualitat d'excel·lència. Molt important això que dius dels serveis, perquè realment no us falta detall en aquestes terres de la Costa Brava i del Pirineu de Girona. I molt interessant la feina, sobretot també a banda d'aquestes experiències, d'aquest rescat de les plantes oblidades i d'aquesta cultura ancestral que estava en mans d'avis i que, si no hem perdut, que la majoria sí, estem a punt de perdre-la. I amb gent com tu, doncs això no serà, no passarà. Moltes gràcies, Evarist. Moltes gràcies a vosaltres. I continuem amb aquesta selecció de propostes. I què us semblaria fer un tast amb caiac? Jo crec que això del caiac deu anar abans del tast, però si un cas que ens ho expliqui el Pau Calero i l'Eduard, primer el Pau i després l'Eduard Hugues del celler Hugues de Banya. Què et sembla, Pau? Ens expliques quina és l'experiència que proposeu des de SK Caiac juntament amb el celler Hugues de Batlle? A veure, el Pau. Pau, estàs aquí. A mi estic aquí. En un moment donat us haig de dir que a mi m'ha fallat, el Zoom, que sapigueu que aquestes coses poden passar. I també em diuen, deixa'm un incís, Pau, que ja teniu el dossier. Jo us he dit a la presentació que el tindríeu al final, però ja el teniu. El teniu al vostre correu electrònic. Pau, et veig molt ben situat, Si volies fer-nos un test. Home, Tana, doncs m'heu enganxat a l'oficina, clar. I com no pot ser d'una altra manera, jo que estic a Llançà, doncs a darrere teniu el Cap de Creus, la punta més a l'est de la península Ibèrica. Totes aquestes muntanyes aquí són la Serra Verdera, on hi havia el monestir benedictí de Sant Pere de Roda. I just davant meu, que vosaltres no ho veieu, hi ha el que són les Alberes. I per tant estem just a 8 quilòmetres de la frontera amb França. I des d'aquí nosaltres, de fa anys que hem entès, fa 20 anys que vam muntar l'empresa, però fa anys que hem entès que el caiac és un mitjà. És un mitjà de descoberta del territori, de la cultura i també, per què no, de la gastronomia. I de fa ja uns anyets doncs, que col·laborem amb diferents persones per intentar donar aquest valor afegit al territori. Amb l'Evarist hem fet herbocaiacs i avui el que us vinc a presentar o el que parlarem serà del enocaiac. De fa uns anyets, que treballem amb productors locals i sobretot amb Hugues de Batlle. I amb Hugues de Batlle què fem? Doncs fem un recorregut amb el caiac, anem a buscar les úniques vinyes que hi ha davant de mar, que són a Finca Garbet, a Castella Peralada, i tornant enrere parem en aquesta platgeta on estic ara, amb aquestes vistes que veieu, i aquí fem un tast de vins. Normalment doncs provem 3 vins i aquest any farem una cosa especial i és que en un d'aquests tastos vindrà l'Edu, que el coneixereu tot seguit, i farem el que es diu un tast vertical. I què vol dir? Doncs que agafarem el vi d'on el veureu avui en ell, que és Coma Fredosa, la finca de Coma Fredosa, i farem un tast de diferents anyades. Una cosa molt, molt xula. Perquè, veritablement, quan posem el vi a la copa, el que estem posant també és el territori i el que va passar aquell any. I és molt divertit quan l'Edu et va desgranant què havia passat aquell any climatològicament, com van ser les pluges, etc. No? Vull dir que molt xulo. Tenim un marc incomparable. No en tinc cap dubte, perquè a més ho estem veient, això ho podem comprovar. Tu no t'ha fallat encara, per sort, perquè ja sabeu que això pot passar i a mi m'ha passat. Vaja. Doncs a veure l'Eduard Hugues del celler Hugues de Batlle,
que jo no el veig en aquest moment, però penso que el veuré de seguida. I en tot cas, a mi m'agradaria que ell, a banda de si vol afegir alguna cosa amb aquesta experiència conjunta amb el caiac, però ells també fan tastos i també fan enoturisme en el seu celler. Sí. Hola, Tana. Hola a tots. Gràcies per l'oportunitat d'estar aquí amb vosaltres. Primer de tot, us vull també situar. En Pau el tenim allà darrere, allà hi ha la punta al Cap de Creus, i jo, això és el naixement de les Alberes, això és Colera, i estem a Coma Fredosa, la finca del vi que farem el tast vertical amb en Pau. Val? Nosaltres, des de l'inici del celler, nosaltres som colerencs, ens estimem molt Colera, i sempre hem volgut defensar aquest territori, inclús els nostres vins surten als mapes topogràfics de Colera, i sempre hem volgut lligar els vins amb aquest territori. Hem fet tastos amb la Verís, també, per trobar-hi semblances amb totes les plantes aromàtiques. Aquesta viticultura tan extrema que fem aquí fan que les plantes pateixin molt, que siguin molt poc productives, que hi hagi molta, molta potència amb aromes, i volem traslladar-ho també amb tot el que ens envolta una mica. I amb en Pau van decidir de fer aquests enocaiacs també per defensar l'influència del Mediterrani, del mar, a les vinyes, aquesta salinitat. I en Pau, que em sembla que no t'ha contestat, el primer que fa és fer-los la volta, els cansa una mica, i llavors, abans de l'últim tram, jo els espero amb els vins, els explico una mica els vins, sempre lligant-te'l amb la història i amb el territori, una mica per defensar el que és l'Empordà, el que és la Mar d'Amunt i el que és el Cap de Creus. Val? I una mica aquest joc, també una mica en representació dels meus companys de la Déu Empordà, aquest joc és una mica el que juguem tots, defensant aquest territori i aquest procés i aquest... I aquesta manera de treballar la vinya sempre mirant endavant amb l'ecosistema i tot tenir-ho bé. Vosaltres sou un dels cellers d'aquests més de 30 de la DO Empordà que fan tastos, fan activitats d'enoturisme, fan fins i tot banys de bosc. Tracten el benestar emocional també a través d'aquestes visites enoturístiques. Parlo, per exemple, d'altres cellers com la Masia Serra, la Vinyeta, Terra Remota o el Magel, amb el Gastrowine. Però no s'acaba aquí la cosa. També podem, ja hem vist que ens proposeu globus, un vaixell, tast amb flors, remar i després el tast de vi a la cala o al celler, però no només. També tenim la possibilitat d'arribar a gaudir del paisatge de l'entorn a l'aire lliure a través dels còctels. I és per això que ara us vull presentar el Gerard Ruiz, que és bartender, i que la seva proposta doncs, passa pels còctels. Còctels de dia, còctels de nit, per grups reduïts, com ho feu això? Ens porteu a la cocteleria o, com estem dient avui, en virtut d'aquesta necessitat de seguretat i de transmetre la seguretat, esteu també en escenaris a l'exterior. Gerard, explica. Bé, molt bon dia, Tana, molt bon dia a tots. Doncs bé, com has dit, bueno, Cocktail Time ja va néixer 2013, final 2013, principis del 2014, i llavors doncs, nosaltres ens dediquem a l'organització, servei i muntatge de barres lliures per esdeveniments. Dins d'aquesta empresa tenim diferents vessants, i una de les quals és els team buildings, afterworks, tallers, cursos per empreses i particulars, no? Això des del principi, com he dit. Ara ens hem adaptat una mica al post-Covid i ens hem enfocat en dues d'aquestes activitats donant-li una mica més d'importància, no? Una de les activitats és un tast de còctels inspirats en el territori, val? Que això ja portem des de sempre el patronat. Bueno, hem fet moltíssimes activitats amb el patronat amb cocteleria d'autor inspirada en territori. I llavors aquests còctels els podem catar doncs, per la Costa Brava, també. Jo sóc de Port de la Selva, sóc un enamorat del territori, i llavors, doncs, el que us deia, no? Sortim del Port de la Selva, del port, vale? Del mateix port, i llavors fem una visita per tota la bahia del Port de la Selva i anem direcció Cadaqués, no? Passant per Tamariua, per Calaprona, per Tavallera, per diferents caletes, on els clients o bueno, la gent que ve a les activitats poden fer un banyet, i després del banyet doncs, fer una cata de còctels o d'una ginebra que estem a punt de llançar també, que està inspirada en la Costa Brava i territori, utilitzant també tot de plantes, flors i cítrics de la zona, i llavors doncs, podem fer aquest tast.
tenim dues opcions en aquest cas. Aquesta seria la bàsica, que li diem la hipster, l'activitat hipster, i llavors tenim l'activitat premium, que seria doncs, sortir, fer un vermutet de mentre que ens cuinen una paella uns companys que tenen restaurant a Port de la Selva, ens bevem el vermut, fem la paella i llavors sortim en direcció, com hem dit abans també, a seguir un banyet, paella, i han acabat una sobretaula tranquil·lament, relax i amb total seguretat fent el tast dels còctels, no? I llavors tenim una altra activitat que és innovadora en aquest aspecte perquè és la visita a la destil·leria on te fem l'enorai i on un company que es diu Isaac Castelló ja està fent els seus licors artesanals 100% maceracions sense cap tipus d'extracte artificial i ensenyem a la gent com ho elaborem sense cap mena de tabú. Val? Llavors, això a vegades és un tema que la gent no ensenya com es fan doncs aquí nosaltres no tenim secrets, ensenyarem a tothom qui vingui com ho realitzem i llavors podem acabar aquesta activitat, o sigui, començar fent la visita i acabar amb una masterclass de coctelaria o anant a buscar plantes amb els caiacs i amb l'Avarís que us ensenyin quines plantes hem d'utilitzar i a la tarda doncs, seguim una activitat de com fer la teva pròpia ginebra. No? Jo crec que pot ser interessant i algo diferent i innovador. No? Segur també per grups o per la quantitat de gent que vulgui apuntar-se a aquestes activitats. Un show còctel. Un show còctel, sí, exacte. Des de 4 persones fins a 15, val? És molt privat, molt exclusiu i tinguent en compte doncs, totes les mesures de seguretat i els EPIs doncs, que ja sabem. Moltes gràcies, Gerard. I per si fos poc, en aquest territori privilegiat de la demarcació de Girona també hi ha sidra. Hi ha la possibilitat de conèixer a Fontanilles Moma, que és una sidreria a partir de poma de Girona que fa diverses especialitats a partir de la poma, però sobretot la sidra, els vinagres, a partir d'això. És una de les altres activitats. En aquest cas, no ens acompanyen, però us ho explico. Igualment, us puc parlar de formatgeries. Aquests són territoris molt rics en formatges de premi, formatges reconeguts. Estic parlant de formatges artesans, de formatges de pastor, de cabra, de vaca, com per exemple, o d'ovella, com per exemple el Mas Mercè, de Siurana d'Empordà, que va recuperar l'ovella ripollesa i fa un assortit de productes làctics, sobretot el formatge. Però també hi ha altres llocs, com el Mas Alba, que a més ofereixen la possibilitat de l'agroturisme o la xiquella de la Vall d'en Bas. Trobareu, torno a dir, en el Club de Gastronomia tots aquests obradors on te conèixer i tastar de primera mà, aprendre a fer formatges o saber com es fan, almenys, i tastar-los, perquè no hi ha dubte. I això ho podem aplicar a qualsevol d'aquestes experiències que ens presenten avui. El que es coneix de primera mà s'aprecia més. Això us ho garanteixo. I si volem casar totes aquestes ofertes que se'ns fan o d'altres, si volem anar al mercat, si volem anar o que ens facin un show cooking, no necessàriament amb una cala. Si volem que ens facin a mida un tour, aleshores us recomanem Girona Food Tours de la mà del Marc Gonkel. Marc, què ens ofereu? Què ens oferiu? Bueno, bon dia a tothom. Sí, nosaltres estem ubicats aquí en Girona, a la Marivein. Nosaltres oferim experiències gastronòmiques aquí per la ciutat i també la comarca, òbviament, també la comarca, a través de visites guiades. Fem grups reduïts, màxim 10 persones, doncs tenim una relació molt íntim, diguéssim. I sí, el que fem és ensenyar la nostra ciutat medieval, expliquem una mica la història, fem tastets, fem maridatges durant aquest tour, diguéssim, durant aquest recorregut. I clar, això ho podem fer a mida. I a banda també fem la visita aquí al nostre territori. Jo crec que tenim molt d'oferir, visitem formatgeries, vinyedes, podem fer una combinació entre cultura i gastronomia. Clar, som molt flexibles en aquest sentit. Podem tot el que heu sentit podem combinar-lo de la manera que vosaltres digueu. Aquests o sigui, que ens podeu fer un tour enogastronòmic a la carta. Efectivament, sí. Efectivament, tal com vosaltres voleu. Molt bé, doncs ja ho sabeu.
Si hi ha un ambaixador, moltes gràcies, Marc, i si ara passem al Joan Roca, perquè si hi ha un ambaixador de la gastronomia de les comarques de Girona i de Girona Ciutat, és, sens dubte, el celler de Can Roca, a través, en aquest cas avui, del Joan, perquè el celler és a punt d'obrir la setmana que ve, tinc entès, Mas Marroc, que és la novetat que presenten aquest any, que presenten, que poden explicar com han adaptat l'oferta completa del celler de Can Roca a través de... Abans eren dels àpats, de les convencions, però que ara té una altra possibilitat per tothom que ho vulgui, i Can Roca cobra demà. És a dir, Joan, com us adapteu a aquest nou escenari que se'ns ha obert a tots i per la gastronomia tan, tan complicat o no? Hola, Tana, bon dia a tothom. Gràcies per convidar-me. És un plaer compartir aquesta, en fi, aquesta roda de premsa que posa en valor i en relleu tot allò que ara tenim aquí. Qui ens ho havia de dir? Jo fa molts anys que em dedico al món de la gastronomia, de l'hostaleria, del turisme, i mai com ara havíem tingut una oferta tan extraordinària amb gent emprenedora que ofereix experiències úniques en un territori únic i que, evidentment, això és una aposta guanyadora. Jo crec que moltes zones del món ens tenen enveja de, no només del paisatge i de tot el que ofereix aquest territori, sinó també del talent tan divers com tenim, que és capaç d'oferir alternatives tan diverses amb experiències tan extraordinàries. Bé, el celler de Can Roca va ser el primer restaurant que va tancar, ho vam tancar abans de l'estat d'alarma, vèiem a venir que això seria, en fi, seria complicat. No ens pensàvem que fos tan llarg, evidentment, com crec que tothom, ningú s'imaginava que estiguessin tant temps. No. I també som el primer restaurant de 3 estrelles Michelin que es posa en marxa, pel que sé, la resta de col·legues de 3 estrelles a l'estat trigaran encara una setmana o dues, alguns trigaran una miqueta més, però bé, nosaltres posem en marxa el celler el proper dimarts. Serà l'última part de la posta en marxa de tot el nostre ecosistema, que forma part també d'aquesta oferta que pot trobar el visitant a les comarques de Girona, en el nostre cas concretament a la ciutat de Girona. No? El primer que vam posar en marxa nosaltres va ser l'obrador de xocolata, que vam inaugurar just 15 dies, 20 dies abans d'haver de tancar. Va obrir l'obrador en el projecte Casa Cacau, que com sabeu l'hotel boutique Casa Cacau cobra demà, justament, i que aquest obrador va ser el primer que vam posar en marxa. Vam començar a tornar a fabricar xocolata i vam obrir de seguida la botiga també. És un espai que des de la plaça de Catalunya de Girona i passant pel carrer Ginesta pots anar veient tot el procés d'elaboració de la xocolata, des de les faves de cacau triades i que venen de diferents orígens, que en Jordi ha anat a cercar per poder fer el millor xocolata possible que siguem capaços de fer. Ja ens el fèiem en el celler, durant molts anys ens hem fet la xocolata i ara la fem per tothom, la fem doncs, en un espai obert, que també és una bonica experiència veure com es fa i com es transforma la fava de cacau fins al bombó o allò que pots degustar a la cafeteria de Casa Cacau. Tot seguit vam posar en marxa Rocambolès, que és un altre dels nostres projectes. Som una família gran i tots amb moltes ganes de treballar i, per tant, tothom s'ocupa d'alguna cosa i, per tant, anem posant en marxa, com deia, totes aquestes ofertes. Rocambolès també està en marxa, està al carrer Santa Clara, a Girona. A casa dels gelats. Perdó? Gelats. Gelats, sí. Gelats de Rocambolès. Van posar en marxa també plaça del Vicet, és un bistró, bar de vins, que també fa dues setmanes que està en marxa, allà a la plaça del Vi. Can Roca, deia, estan obrim, demà no vam obrir la setmana passada, el dilluns passat. Està en marxa des de dilluns i està també recuperant la normalitat, afortunadament, i també, com explicaves, Mas Marroc és la gran novetat, que estem sorpresos de l'èxit que està tinguent, perquè, fixeu-vos, se'ns va acudir durant aquest confinament, tots hem rumiat, suposo, molts, i moltes d'aquestes iniciatives que estem proposant avui, algunes ja es feien, però segurament que d'altres s'han acabat de perfilar, o alguna segur que és nova, després d'haver tingut tant de temps de rumiar. Nosaltres estàvem preocupats per ocupar a tota la nostra gent, a tot l'equip,
tenim un equip entre tots els negocis de 145 treballadors i, per tant, no sabíem com seria aquesta tornada ni si teníem feina per tothom, així que vam crear una nova oferta en el Mas Marroc, on ja no hi podríem fer events. Finalment sembla que algun es podrà fer encara aquest estiu, però es veia venir que no faríem els que teníem programats i, per tant, un espai magnífic que quedava buit i inactiu. I se'ns va acudir fer una nova proposta, que en aquest cas està basada en rescatar plats icònics del celler de Can Roca des de l'any 86 que vam obrir fins al 2009 que van rebre la tercera estrella Michelin, quan en el celler de Can Roca hi havia una carta, ja no el menú festival que fem ara, sinó que podies triar un primer o un segon. Doncs hem recuperat això i hem reconvertit l'espai, l'àgora del Mas Marroc, en un restaurant que obre cada dia, que ja està obert des del dia 5 de juny i que està tenint molt èxit. La veritat és que estem molt, molt contents de la rebuda, perquè va formar part d'aquesta gran oferta gastronòmica que té la província de Girona, que en aquest cas el Mas Marroc és a Vilablareig, a tocar de Girona, però s'integra dins d'aquesta proposta, dins d'aquesta oferta tan diversa i variada, amb un, diguéssim, amb una visió retrospectiva de plats icònics del celler de Can Roca. I, finalment, doncs, posem en marxa el celler de Can Roca, com us deia, el proper 23, amb una oferta també molt pensada durant aquest temps, molt introspectiva de cuina, que té molt a veure amb aquesta connexió amb el territori, evidentment, amb la feina de la barista, de poder plasmar el paisatge en els plats, d'un diàleg molt més directe amb el petit productor, i alhora també, en una primera part d'aquest nou menú, hi haurà una mena de timeline, una mena de recorregut també per aquests plats icònics que hem rescatat en el Mas Marroc. Es podran provar en forma d'snacks durant la primera part del menú, que són els primers 15 snacks que servim abans de començar el menú, que és la part més nova que oferirem. Hi haurà un recorregut cronològic de grans plats icònics en petit format per poder degustar la història nostra, que crec que també cal posar-la en valor. Un restaurant com el celler de Can Roca, que sembla que va ser ahir, però fa ja 34 anys que va començar tot això, i que hem seguit, d'alguna manera, estant allà on vam néixer, on vam créixer, a Girona, en el barri de Domeny, de Taialà, i que tota la nostra activitat d'emprenedoria ha estat sempre vinculada a l'entorn i a la ciutat de Girona, que és una ciutat que ens estimem, com molts dels que esteu aquí, i que hi hem cregut i sempre hem anat invertint i proposant coses noves que són, crec, prou interessants per als visitants que venen a veure'ns, i que tant de bo aquest any vinguin. Sabem que el celler està ple, s'han recol·locat totes les reserves que teníem els mesos de març, abril i maig, i per tant està ple. Per tant, sabem que vindrà gent de, evidentment, gent de l'Estat, gent de prop també, i també hi han reserves de clients de diferents llocs d'Europa que no han anul·lat les seves reserves per aquest estiu, comptant que podrien venir. Finalment sembla que sí, que podran venir. Per tant, ara mateix el celler afortunadament segueix estant bloquejat, però això farà que vingui gent i que pugui gaudir de totes aquestes experiències que es proposen en un territori tan magnífic com el que tenim, i que, com deia en Jordi Masquef al principi, és un territori petit, però amb 18 estrelles Michelin repartides amb una colla de restaurants absolutament compromesos amb l'excel·lència, que fan d'aquest territori quelcom màgic. I vosaltres, que toqueu tots els registres en l'univers del celler de Can Roca, el que et deia, existeix preocupació per com la gent, el client, el visitant que s'acosti a casa vostra i altre, que teniu aquest repertori, ja dic, d'oferta diversa, d'estils diversos de cuina. Com espereu rebre la gent perquè quedi realment tranquil·la entorn de la seguretat, no? Que és la gran preocupació ara. Bé, és la preocupació de tot el nostre sector, de tots els bars i restaurants. Tots hem de mirar d'aplicar els protocols, de ser rigorosos, de fer-ho bé i de mostrar-ho que ho fem bé. Jo crec que és la clau per tal de generar confiança. Tot i així, en fi, hem passat en qüestió de setmanes d'un panorama molt, molt crític
a un panorama una miqueta més tranquil, més relaxat, i que això també genera molta confiança, no? Amb la mesura en què anem sabent que hi ha pocs contagis i sabem que hi ha ja formes, ja o es van trobant medicaments per la cura, ja no tant per la vacuna, que també arribarà, però sobretot per la cura, tot això fa que estigui, fins que tots plegats estiguem més tranquils. Tot i així, això no vol dir que hàgim de relaxar les formes i els protocols dins de les cuines i dins dels restaurants. Jo crec que tot el nostre sector és molt conscient i durant aquest període passat ens hem mentalitzat i hem format els nostres equips per tal de fer les coses el millor possible per generar finalment aquesta confiança que faci que tothom vingui. Ja dic, com a nota optimista, us puc dir que les nostres reserves, tant al Mas Marroc com al Celler, estan plenes. Per tant, d'entrada la confiança ja ens la fan i ja ens la donen. No, ara ens l'hem de mereixer, esperem que sí. Vosaltres ja us la donen, però crec que en tots els casos ha quedat explícit aquesta voluntat i transparència pel que fa a la seguretat. Més preguntes? O ja serà qüestió d'anar tancant? Com ho veieu? No hi ha més preguntes, Tana, per tant, jo crec que hem complert una mica amb l'horari que ens havíem previst per poder fer aquesta exposició. Per tant, ho deixo a les teves mans per fer el tancament ja. Jo crec que està tot molt explicat. Ja us dic que, companys, que teniu el dossier segur en el vostre correu electrònic, teniu les adreces de tots aquests actors, emprenedors que heu vist aquí, que ens oferien aquestes possibilitats de lleure, d'oci, de coneixement, de gaudi, i d'altres que no han pogut estar aquí, perquè el d'avui, repeteixo, que era una petita representació. I res, bon estiu, i si pot ser a la demarcació de Girona, doncs millor. Millor per vosaltres i pels qui puguin venir-hi. O sigui que moltíssimes gràcies i gràcies, companys, i a vosaltres doncs també, i fins aviat. Gràcies. Moltes gràcies. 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 Gràcies.